Bon dia. Què tal, Martí? Com esteu? Tots bé? Bueno, avui et porto un joc molt xulo, Ja veuràs tot el rato les meves mans. A veure el que faig. Però fixa-t'hi bé, Fixa-t'hi bé perquè aquest és molt especial. Mira, tenim dos monedes. Aquí tenim el blanc i aquí tenim el negre. I ara agafem i fem flash! I el blanc ha passat allà, i el negre allà. No? Com? A veure, que d'un cantó és blanc i de l'altre negre? No? Segur? Home, això el complicat saps què és? Mira, fer-ho amb un groc, fer-ho amb un blau, que per l'altre cantó és vermell i verd. I quan no tens res més, això és lo complicat. No hi ha ni blanc ni negre. Adeu.